Els forns són dels pocs comerços que avui han obert, és festiu, la vigília de les rebaixes del gener, i els comerciants es queixen que la campanya de Nadal no ha estat bona i tenen les expectatives, totes les expectatives posades en aquestes rebaixes de fins al 50%. Ara bé, creuen que el sistema toca fons i s'ha d'adaptar al canvi de circumstàncies. Aquest carrer mig buit tornarà ple de gent demà i és que el dia 7 de gener comença el període oficial en què els clients poden adquirir els productes més econòmics. Demà tots els comerços, grans i petits, penjaran el cartell de rebaixes. I per això avui algunes de les persones que han sortit a passejar han aprofitat per mirar els mostradors de les botigues. Això sí, no tothom cercarà demà els millors descomptes. Mañana no iremos a comprar, seguramente compraremos algo dentro de unos días cuando ya se hayan calmado la gente sus ímpetus de compra. No digo que no, vendré algún día, pero no está la cosa como para hacer milagros. Me he de comprar y me agradaría comprarlo, pero no tengo dobles tampoco. Em fa pereza, está muy bien casa. Que vaya mi madre, que trigui lo que vulgui, si va bé, si no, pues por mi germà. Les coses, el sistema ha canviat. Històricament, el 7 de gener, la gent se concentrava a les portes del centre comercial per ser els primers en trobar una ganga. Demà també se'ls espera, però ja sense cops ni empentes. Els descomptes no es limiten a les èpoques en què es dona sortida als productes en estoc. Ja estan passant. Avui, aquesta dificultat que tenim per cobrir final de mes, m'han vist que en aquestes fetges de Nadal, ja tenim descomptes i promocions d'articles per incentivar la venda. El missatge més optimista ens arriba de llocs com Múrcia i Madrid, les primeres comunitats on comencen les rebaixes dia 2 i on aplaudeixen el volum de gent i de vendes fins al moment.